Diu que no és cap dels vostres, i si no, com a mínim digueu que no ho és, perquè després heu de tornar a casa, no? Bueno, viveu amb els pares encara, vosaltres? Sí, exacte. Què esmorzeu vosaltres? Avui, per exemple, hem esmorzat un bon entrepà. Llavors és una altra que estan fent grans, aquestes noies, ja hem deixat les estrelletes. És un plaer que les Macedònia cantin avui en directe aquí a la Bacus de Manresa, i la cançó, m'has dit el nom, Els Guardians, eh? Escoltem-les. Pots tenir-ne dels que parlen, o potser dels pidaners, poden ser.